L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. A veure, Xavi, si aquests dies fem un cop d'ull a la premsa comarcal d'aquí del Baix Llobregat, quines podrien ser les notícies destacades? Que jo vaig mirar. Doncs mira, tens premsa del Prat de Llobregat. Sí, I el Prat de Delta del Llobregat Llobregat. ja fa dies i setmanes que la qüestió principal cau a l'aeroport per totes aquestes vagues, aquests conflictes. Estem pendents. Així que està molt... Es cou molt aquesta informació de l'aeroport del Prat. Fa moltes setmanes que es cou, però Moltes segueix sent notícia. Informació, per exemple, del Prat de Llobregat a través de la capçalera Delta del Llobregat. Però en tenim moltíssimes més. Sí, notícies sí. d'aquí de Castelldefels? De Castelldefels, per exemple, esportives. Sí. Tenim el club de futbol, la Unió Esportiva Castelldefels, Sí. que té una bona notícia, i és que ha guanyat la Copa Baix Llobregat de futbol, però també l'altre dia va quedar eliminat de la Copa Catalunya. Però podem dir que s'ha emportat aquest passi al Cornellà, que també és Baix Llobregatí. Així que queda a casa. Queda tot a casa. I és que d'això, la premsa de proximitat, aquesta premsa de territori a través de l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. I és que precisament aquí al Baix Llobregat comentàvem un parell de notícies amb en Xavi, comentàvem el Delta de Llobregat, del Prat de Llobregat, que tenim també l'informador de Martorell. En tenim molts més, El 777. El 777, que és d'Esparreguera... La versió digital i la versió analògica, diria, exacte, el per fullejar. 777 comunica, i si anem en versió digital és 777 escrit amb lletres, no? Exacte. 777.cat. Tenim l'informador de Martorell, tenim el llaç de Molins de Rei, que també el tenim per aquí. Moltes propostes interessants, entrevistes, ens expliquen les revetlles també de la Festa Major, els concerts, tot això no falta, A Molins de Rei, el mes que ve, Festa Major, Sant Miquel. Sí, o sigui, n'hem d'estar pendents. Pendents. Què més tenim? Tenim a Sant Just d'Esvern, la Llaç de Vers, i a Sant Feliu de Llobregat, el fet a santfeliu.cat. És a dir, tot això és el que trobem a la premsa comarcal de Baix Llobregat. Un clàssic de la comarca. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Ja sabeu que, com sempre, els del País Quilòmetre Zero ens agrada fer un repàs a la premsa comarcal del territori. Mira aquí, veus? I aquí tenim, ja posat aquí el faristol, amb algunes de les capçaleres que sempre us anem explicant. A veure, avui estem al Priorat, però tenim molt a prop la Ribera d'Ebre. I a la Ribera d'Ebre tenim... aquesta, no? La veu de Flix. La veu de Flix. Que per cert aquests dies també estan de festa major, Flix. Sí, s'acaba avui. Avui s'acaba. Han tingut una festassa d'Espanya i doncs aquí ens parla de què ens ha de parlar, de la seva festa major, per exemple, les pubilles, els hereus. Tu tens pubilles al teu poble? No, a Sant Feliu, hereus i pubilles, si més no, la tradició aquesta la tenim una mica abandonada. A Reus tampoc en tenim, però aquí a Falset n'hi ha molta de tradició. De fet, totes les noies tenen moltes ganes de ser pubilles. Els nois hereus, vaja, de miceles i tot A plegat. Flix passa el mateix. Doncs aquí en parlaran. La veu de Flix, Aquesta és una de les capçaleres de la Ribera d'Ebre, però també n'hi ha una altra del municipi de Garcia, que es diu La Foig, i aquí, de fet, va ser una revista, Sílvia, que avui no la tenim en mà, però per la gent que sigui d'allà i ho sàpiga, va néixer precisament el 84 per intentar solventar les necessitats del poble, que el poble es volia expressar, que volien posar sobre la taula els temes, i, escolta, a partir d'aquí va néixer La Foig. Sí, perquè és veritat, a vegades els diaris generalistes es fixen molt en els grans municipis i no en els petits pobles, doncs, per exemple. Això és el que ens va bé de la premsa comarcal, i això ho aconseguim gràcies a l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal, que ens porta les millors capçaleres de tot el territori. Escolta, anem mirant a veure si hi ha alguna coseta més aquí. La veu de Flix, a veure... L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Ja saben que avui estem amb l'ull posat a Barcelona per donar les últimes hores d'aquest atropellament a les Rambles, però si parlem d'informació del territori, sempre també estem pendents del que ens porten les capçaleres de l'Associació Catalana de Premsa Comarcal. Èric, avui aquí a Gironella, amb qui ens hauríem de quedar? Aviam, jo començaria amb el Regió 7, que és el diari de la Catalunya Central, un diari que cada dia és present a tots els bars, a tots els restaurants, a totes les portades, podríem dir, i que ens mostra això, l'actualitat del que tenim cada dia a casa nostra. I també hi és en versió digital. Exactament. Regió 7 escrit amb número, .cat. I si parlem del Berguedà, a veure, aquí quina tenim? Del Berguedà, doncs,
Aquest seria en cas de la comarca de Solsona, és el setmanari d'informació de Solsona i de Rodalies, seria com una mica d'una revista del que ens mostra a nivell cultural, esportiu, de tot el que passa a la comarca del Solsonès. I tindríem l'Erol, que aquest sí que és... I aquest sí que és del Berguedà, de casa nostra, on som avui, que aquest també seria... Aquest seria més en format revista, no seria tant en format diari, i també seria en un àmbit més cultural. Més d'explicar temes d'actualitat cultural. De la comarca, exactament. Aquí el tenim. Moltíssima informació, aquest el Solsona, l'Erol, el Regió 7, i també un altre en format digital, diari de laneu.cat. I un altre molt important, que no té gaires anys però que sí que ha agafat molt de relleu a la nostra comarca, que és el naciodigital.cat a la demarcació del Berguedà. Aquests serien alguns dels mitjans que toquen la informació de casa nostra, allò a ull a ull, que diguéssim. Tot això gràcies a l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. La premsa comarcal patrocina aquesta secció. Doncs, ai, mare meva, el Marc Andreu, que ens fa riure molt i molt, i se n'ha anat, s'ha canviat de bàndol, mira. Ha recorregut mig sanguintí, Ha recorregut. Escolta'm, Josep Maria, nosaltres sempre ens interessem per la informació de proximitat. Estiguem de vacances o no, sempre volem estar informats. I si venim al Penedès, i si venim a aquesta zona, qui tindríem de referència? Quines capçaleres? Mira, t'ofereixo, com si estiguéssim en una botiga, t'oferiré els productes d'aquí de la casa. Endavant. Evidentment, si haguéssim de parlar d'informació general del conjunt de la comarca, i no només de la comarca de l'Alt, sinó Alt i Baix Penedès, hi ha la publicació, potser amb més pes o història, que és el 3 de 8, no? És el setmanari del 3 de 8, publicació que té la redacció central a Vilafranca, també té redacció al Vendrell, i que és la informació general que podem trobar del conjunt de la comarca. És el diari, però es publica un cop a la setmana, però és el diari informatiu del Penedès. En general, En general, en aquest cas. I després la resta de publicacions que et comentaré són publicacions de caire més local, més centrades en un municipi en concret, però algunes d'elles amb molta història, i sobretot també, per exemple, com és el cas del Martinet, de Sant Martí Sarroca, una que és una publicació, en aquest cas és mensual, però que està carregada de reportatges molt interessants i molt ben documentats. Fa un recull de coses que passen al municipi. Sant Martí Sarroca és un municipi amb diversos nuclis de població molt dispersos, i això uneix també la població del municipi, perquè llegeixen tot el que passa als nuclis de població del seu costat. De prop, el Martinet. Una mica el mateix passa també amb el Montònec, que en aquest cas és de Guardiola de Font-rubí. Font-rubí també és una població que té diferents nuclis escampats per la muntanya, és una part alta de la comarca del Penedès, i també en aquest cas aquestes publicacions realment són molt importants per unir el municipi. Són molt properes, no? Sí, senyora. I després et podria parlar també del Portal Nou, en aquest cas és una publicació del Baix Penedès. Baix Penedès. És una publicació del Baix Penedès, de Llorenç del Penedès concretament, que en aquest cas treballen, jo diria que molt el tema del disseny, la maquetació i els reportatges. Té una portada preciosa, Sí, és molt modern. Veieu que és una publicació, potser de les que us he ensenyat, la que té la imatge més moderna, no? I treballa també en reportatges, sobretot en aspectes de cultura molt interessants. A Llorenç del Penedès tenen gent amb molta activitat cultural, alguns artistes prou rellevants en l'àmbit de la pintura, i fan sempre un recull en aquesta publicació. Déu-n'hi-do, informació pròxima, informació de la que ens interessa, perquè al final volem estar informats de tot allò que ens passa més a prop. Ja ho sabem, algunes de les portades d'aquestes capçaleres dels municipis propers, i per la informació més general, doncs el 3 de 8, totes aquestes capçaleres que formen part de l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. A veure, Marina, si venim a terres lleidatanes com estem avui, les capçaleres de referència, quines són? A veure. Doncs aquí a la demarcació de Lleida tenim el Segre, el segre.com també, i naciodigital.cat/Lleida, en aquest cas. I després tenim altres de la Noguera, que és el territori concret on estem avui. Tenim a Pons el Portaveu. Aquest no el tinc aquí. I aquest també, la Palanca. Sí.
d'Artesa. D'Artesa de Segre. Aquests serien les referències de la Noguera, amb tota la informació referent a cada municipi, en aquest cas, més concrets. Però més enllà de tota la demarcació de Lleida, a través del Segre, Nació Digital, també de la Noguera, amb Portaveu i la Palanca, tenim el que seria el Pla d'Urgell, on tenim Palau d'Anglesola, Avenç de Palau d'Anglesola. També tenim Avenç del Palau.cat, que seria la seva versió digital. I a Bellvís, el Carrilet. I a banda d'això, a Linyola, el Barret Picat, que aquí, per exemple, en aquest dia ens estàvem parlant de futbol. Abans del Carrilet, també. Tots en aquí. Aquestes serien algunes de les principals capçaleres de la premsa comarcal aquí, a la demarcació de Lleida, gràcies a l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció.